Moltíssimes gràcies. Voldria començar agraint a les organitzadores d'aquestes jornades haver-me proposat poder compartir aquests minuts d'intercanvi sobre un tema que m'ha estat interessant la proposta. Inicialment, quan vaig rebre la invitació i el títol, vaig pensar que no era un tema que directament s'adequés al tipus de recerca que jo estava realitzant, però pensant-ho més a fons sí que m'ha donat l'oportunitat d'alguna manera de fer un exercici sobre com pensar les polítiques migratòries també des d'aquesta mirada, no, de com estan contribuint a la biopolítica i, per tant, també als impactes, no, directes sobre els cossos. De fet, alguns dels termes als quals em referiré ja han aparegut a la intervenció de la Begoña i de la Jana que m'ha precedit. S'ha parlat de necropolítica, s'ha parlat de Frontex, s'ha parlat de fronteres. De fet, d'alguna manera, la migració forçada, que és el que parlaré des d'una perspectiva de gènere, òbviament té moltes implicacions sobre les dominacions i abusos que es fa sobre les persones, sobre els cossos, no? Des de l'abús, la dominació, l'aniquilació dels cossos i, per tant, dels subjectes. Vivim ben a prop, doncs, del mar Mediterrani, del desert del Sàhara, que estan constituint en aquests moments uns dels cementiris no registrats més grans, no? Que potser podem trobar en aquests moments a tot el planeta, no? De persones que moren en l'intent de canviar la seva vida, i que aquí sí que parlem de cossos, de subjectes, d'experiències i de la dificultat de que quedi constància, no? De les persones que estan desapareixent. I això és conseqüència directa de la política migratòria, com ara parlarem, i per tant, doncs, des d'aquesta perspectiva enfocaré aquests minuts d'intervenció. Parlem de cossos, parlem de migrants, però, evidentment, una vegada més, com en tot fenomen social que abordem, les implicacions per les dones des d'una perspectiva de gènere són absolutament diferenciades, i aquest serà l'èmfasi que posaré en la intervenció. Sí, m'agradaria començar amb una anàlisi de la brillant sociòloga Saskia Sassen quan ens parla de les noves migracions, entre cometes, en un article recent de l'any 2016, i les atribueix no tant a la voluntat que poden tenir persones, i que això és consubstancial a la història de la humanitat, de moure's per buscar millors oportunitats, una vida diferent, sinó que ella considera en aquest interessant anàlisi que hi ha unes noves causes, de nou, noves entre cometes, que estaríem parlant d'una nova dimensió. Ella les denomina migracions de supervivència, no és un terme nou, ja l'havien utilitzat altres autors amb anterioritat, però el que sí que posa de manifest és la generalització d'aquest perfil. Evidentment, no és un perfil nou, sempre hi ha hagut migracions de supervivència, però sí considera que com els efectes que està tenint aquest capitalisme ferotge en les darreres dècades està provocant que hi hagi persones cada vegada més a totes bandes del planeta que estan perdent el seu hàbitat. I entenem pèrdua d'hàbitat en un sentit ampli. Guerres, apropiacions de terres, expulsions, abans en el debat s'ha fet referència, no? I en la intervenció anterior el que és el territori. Tot això provoca en molts llocs i contextos una pèrdua d'hàbitat massiu que està provocant que justament aquestes persones surtin empeses per la necessitat de sobreviure, sobreviure en un sentit molt ampli. I a diferència potser d'altres èpoques on les migracions, exceptuant els casos clars de fluxos provocats per les guerres o per la protecció internacional, però sí que el que caracteritzaria les migracions més recents és que no són tant persones, famílies, que a través de les xarxes migratòries emigren, proven, experimenten, valoren, poden tornar, no tornar, circular, sinó que cada vegada més ens enfrontem a fluxos migratoris on les persones que surten com a conseqüència d'aquesta pèrdua d'hàbitat no tenen on poder tornar. D'aquí que tenim trànsits eterns, no? De persones que no poden avançar cap endavant, però tampoc poden tornar enrere, perquè ja no és una qüestió de voluntat. Sovint no hi ha lloc on tornar. L'autora situa tres epicentres mundials com els territoris claus on aquestes migracions de supervivència conflueixen,
i estan produint doncs, desastres humanitaris, la mort de moltes persones i, per tant, una vulneració sistemàtica i cruel dels drets humans. Menciona el Mediterrani, menciona Àsia, el Mar d'Andaman i tot el triangle no, d'Amèrica Central, dels països d'Amèrica Central en el seu trànsit a través de Mèxic per arribar al nord. És el que altres autors, politòleg, Stephen Castells, ja havien denominat crisi global de la migració. No com la crisi de refugiats a la que es va referir Europa el 2015, que en absolut tenia a veure amb una crisi, si atenem al reduït volum de persones que va intentar arribar a Europa, no? Si ho veiem en termes numèrics, no és una crisi pel que fa a les persones, sinó que és una crisi pel que fa a les causes permanents de desigualtat que el capitalisme genera i que provoca de manera permanent conflictes, situacions, precisament, que ocasionen aquesta pèrdua d'hàbitat. Aquesta crisi global de la migració no ens permet parlar d'emergències puntuals, de conflictes puntuals, sinó que per tot el planeta i de manera permanent, la pròpia dinàmica del capitalisme genera conflictes, pèrdues d'hàbitat, alguns intencionadament definits com de baixa intensitat, però que són els que provoquen que precisament les persones emigrin a través d'aquest concepte, no? Que podríem dir de migracions de supervivència o també de migracions forçades en un sentit ampli, que va molt més enllà de les distincions clàssiques, no? Que diferenciaven la migració més econòmica de la migració més considerada forçada i que aquestes distincions dicotòmiques en el moment actual no expliquen la realitat. Bé, en aquest context de migracions de supervivència, per l'altra banda, el que veiem és que les polítiques migratòries exacerben les lògiques clàssiques. Habitualment, les polítiques migratòries, les que gestionen des dels estats-nació la mobilitat de les persones, responen a diferents dimensions: seguretat, mercat de treball, drets humans. Què veiem en els darrers anys? No? Sobretot, i ara ens podem referir al nostre context més proper, el que està passant a la Unió Europea, que està passant als Estats Units. Hi ha una exacerbació de les lògiques de securitització i control de fronteres, incloent la pròpia externalització de les fronteres i, per tant, la pròpia vulneració de drets humans fora de les fronteres internes. Segueix havent polítiques, òbviament, molt focalitzades a target groups específics segons les necessitats dels mercats de treball i també un intent d'utilitzar les polítiques migratòries com a part de la retòrica per, d'alguna manera, posar en evidència la sobirania estatal. Sí, aquí recomano una obra de referència de la politòloga Wendy Brown, d'Estados Amurallados, Soberanía en Declive, que d'alguna manera ens explica com s'estan teatralitzant les fronteres per fer front precisament a aquesta debilitat de la sobirania de l'Estat en contextos de globalització. Aquí veiem, doncs, és el propi Trump als Estats Units, quan parlava, no?, doncs, el reforçament del mur, de la frontera sud com a mitjà de contenció, el debat sobre si la valla de la tanca de Melilla ha de ser més alta o ha de ser més baixa. Certament aquí no estan parlant realment d'una voluntat de governança pròpiament de les migracions en termes de política migratòria, sinó d'una retòrica que el que pretén és transmetre a l'opinió pública interna que hi ha una voluntat i un poder específic, no?, de manteniment de la sobirania estatal i de control. Tot això va en detriment dels drets humans. Les lògiques de drets humans, que també formen part de la governança de les migracions, veiem que estan en clara recessió. I no és un fet aïllat que puguem identificar només en alguna regió concreta, sinó que és una pauta que s'està estenent fins i tot a regions que comencen a implementar polítiques de gestió de la mobilitat més recents, com pot ser fins i tot l'Amèrica Llatina, no? On també assistim a dinàmiques semblants d'exacerbació d'aquestes lògiques. És en aquest context, no?, de la pròpia vulneració de drets humans que les polítiques migratòries encaixen amb el concepte, en aquest cas, que un filòsof camerunès, Josep Achille Mbembe, atribueix al concepte necropolítica que abans s'ha mencionat. De fet, aquest concepte de necropolítica està inspirat, el propi autor, el propi filòsof camerunès, actualment és professor a la Universitat de Harvard, es basa en Foucault, en el concepte de biopoder
de Foucault per partir precisament d'aquest ús del poder social i polític per controlar i disciplinar la vida de les persones. El que incorpora aquest filòsof, i ho podem aplicar a la qüestió de la mobilitat, de les migracions, però en molts altres àmbits, és precisament com aquesta tecnologia del poder ja va molt més enllà i, a més, implementa dispositius que al final acaben decidint qui viu i qui no pot viure, és a dir, permetre viure alguns, deixar morir d'altres. Aquests d'altres, la vida dels quals, els cossos dels quals deixen de tenir importància, solen ser doncs, precisament els grups racialitzats, els grups subordinats, i és com la necropolítica acaba sent un altre dispositiu més, no?, que també estableix quins són els límits de la sobirania. I en el context postcolonial en el que aquest autor se situa, adquireix especial rellevància perquè en contextos com Àfrica, al qual la seva obra també es refereix majoritàriament, les vides de les persones deixen de ser, com va estar l'etapa colonial del capitalisme incipient, no?, una força de treball a explotar i exprema, per considerar-se ja vides precàries, vides que ni tan sols serveixen. No? I aquest seria el context de la necropolítica que podem aplicar de manera molt directa a tot el debat sobre què està passant amb les migracions forçades, no?, en termes de com s'està gestionant des de la política pública les migracions. Aplicat a les migracions, aquest dispositiu de producció i gestió de la necropolítica ens permet entendre com les persones pateixen violència criminal, legal, risc de morir, realment s'exposen a tràfic amb finalitat d'explotació sexual, laboral, treball forçós, tot el que té a veure amb l'economia